Bé, bon dia. Doncs avui parlarem sobre les intoxicacions en pediatria, sobre, farem un repàs sobre el manet general de les intoxicacions i ens centrarem més en les novetats que hi ha en el tractament en la intoxicació per paracetamol. Això ho farem a través de repassar l'epidemiologia, quines són les característiques generals de les intoxicacions que ens trobem amb més freqüència, Repassarem també quines són aquelles substàncies que no són tòxiques i que, per tant, no ens hem de preocupar quan ens trobem un pacient que hagi ingerit eh, aquestes substàncies. I, en canvi, sí que de substàncies que puguin ser altament tòxiques i que haurem d'actuar ràpidament. També repasarem l'avaluació de les intoxicacions, que ho farem a través del triangle d'avaluació pediàtrica i la BCBA, com totes les situacions eh, urgents eh en què ens hem de centrar en l'exploració física del pacient intoxicat, quines proves complementàries realitzem habitualment i el tractament general, centrant-nos en la descontaminació, en les tècniques per augmentar l'eliminació del tòxic i, i quins són els antídots que utilitzem amb més freqüència. I per últim repasarem eh les novetats del maneig de la intoxicació per paracetamol. Doncs bé, eh de les intoxicacions en general, el grup de treball d'urgències pediàtriques d'intoxicacions van realitzar un treball on van recollir les intoxicacions i que recullen de forma periòdica quines són les intoxicacions que consulten en pacients a urgències. I el motiu de consulta d'intoxicació a urgències suposa un 0,3% de les consultes que tenim normalment. Llavors, aquestes intoxicacions, la majoria es deuen a ingestes no intencionals que es produeixen en infants menors de 5 anys. Aquestes normalment són no intencionals i, per tant, no són voluntàries, es produeixen habitualment a la llar i eh, normalment consulten de forma gairebé immediata després de la ingesta. Per tant, el pacient normalment es trobarà asimptomàtic Sabrem quin és el tòxic normalment eh que ha, ha pres el pacient i són intoxicacions que habitualment com que consulten de forma immediata tenen un pronòstic favorable. En canvi tenim un altre perfil de pacients eh, en aquest estudi que són els que consulten també per intoxicacions, que són els adolescents. En aquest cas, habitualment les intoxicacions són intencionals, lo més normal és que siguin eh de per recreacionals i amb menys freqüència eh, amb intenció autolítica. Habitualment es produiran fora de la llar i el temps d'evolució des de que prenen el tòxic fins a que consulten serà més llarg. Per tant, pot ser i amb més freqüència que presentin símptomes quan consultin. Pot ser que no coneguem el tòxic, que hagi pres el pacient o que hi hagi diversos tòxics implicats i, per tant, el maneig en aquests pacients serà més complex. Doncs bé, aquest estudi es va recollir que el 59,2% dels nens que consultaven per intoxicacions a urgències de l'estat espanyol, la majoria eren doncs, per fàrmacs, no? I el primer freqüència ha passat a ser les benzodiazepines, amb un 24,5%. Per tant, hem d'estar alerta i donar doncs, eh, consens a la família i fer educació sanitària, perquè aquests fàrmacs habitualment els, els nens no els tenen eh, eh, prescrits i, per tant, són els pares els que tenen eh, aquests fàrmacs. I això indica que els nens tenen accessibilitat als fàrmacs que prenen els adults. En segona posició ens vam trobar els anticatarrals amb un 16,2% i en tercera posició estarien els analgèsics com el paracetamol. Fora dels fàrmacs, en segona posició, el tòxic que ens trobàvem amb més freqüència eren els productes domèstics i en tercera posició està en, en igualtat de freqüència l'etanol i el monòxid de carboni d'aquests nens, un terç dels que consultaven a urgències es van donar d'alta sense necessitat de que es fessin exàmens complementaris ni fes cap tractament ni observació al servei d'urgències. En canvi, un 15% dels pacients intoxicants van precisar ingrés hospitalari i un 1,5% dels pacients van precisar ingrés a la UCI pediàtrica. Bé, aquí tenim una llista de, eh, tòxics que poden prendre els infants en petites quantitats i i que no ens haurien de preocupar perquè en petites dosis aquests, aquests tòxics no són eh, perjudicials, com per exemple doncs, pues, el llapis, eh, el, el guix, vaselina, bueno, teniu aquí una llista per si algun cop us consulta un pacient perquè ha ingerit un tòxic, doncs podeu consultar si és tòxic o no i si hem de fer alguna actuació. Per altra banda, hem dit també que parlaríem de productes que poden ser altament tòxics. I això és perquè, donat que ha augmentat l'esperança de vida, han aparegut nous fàrmacs per tractar patologies cròniques en adults eh, i que prenen de forma habitual. Aquests fàrmacs normalment tenen altes quantitats de principi actiu en cada unitat de, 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 de fàrmac. No? i a part, han aparegut nous sistemes de dispensació farmacològica, com aquest que veieu a la imatge, que són atractius i són fàcils de, de manipular per a les persones adultes, però que, per altra banda, els nens poden ser perjudicials perquè no tenen cap sistema de seguretat per evitar que accedeixin a aquests fàrmacs. Altres, altres productes que poden ser també eh, potencialment letals i, to i altament tòxics i que a vegades es banalitzen, són productes que tenen venta lliure en farmàcies, com poden ser les pomades d'aquesta que veieu a la imatge, que contenen el camp fort i que com que són, eh, les podem comprar sense cap tipus de prescripció, doncs minimitzem el risc i realment eh, la seva ingesta pot ser potencialment eh, molt tòxica i que requereixi una atenció urgent. Doncs bé, aquests fàrmacs eh, s'han recollit amb un article també que va publicar el grup de treball d'urgències eh, pediàtriques d'intoxicacions i s'han anomenat eh, One Pill Killer. Això és perquè aquests fàrmacs eh, poden, podrien ocasionar la mort d'un lactam de 10 quilos després de la ingesta d'entre una i tres unitats d'aquests. Llavors, es considera unitats quan són presentacions sòlides, doncs un comprimit, una càpsula o bé un pegat. I quan són líquides o semilíquides, seria eh, considerada una unitat el volum d'una cullera de postres, que són 5 mil·lilitres o, o 5 grams de fàrmac. Aquí teniu eh, la llista de medicaments que són altament tòxics i que estan comercialitzats a Espanya. Per a que ho tingueu per si us consulte algun pacient eh, i voleu consultar ràpidament si és altament tòxic i hem d'actuar de forma immediata. I després aquí tenim doncs, recollits si es tracta d'un One pill killer, és a dir que amb un sol comprimit, sí que seria potencialment letal, la dosis de, del fàrmac, Llavors hi ha els 2-3 eh, pill killers, que serien entre 2 i 3 comprimits, sí que arribaríem a la dosi potencialment letal per un nen de 10 quilos, que també els teniu aquí recollits, i després altres medicaments que són d'ús tòpic, com per exemple la Canfor, anestèsics locals o altres productes sanitaris. Ai, altres productes no sanitaris, perdó, com serien els insecticides o altres hidrocarburs, que també són potencialment letals. A continuació, eh, passarem a repassar quina és l'avaluació general que hem de fer en el pacient intoxicat que ens consulta. I bé, ho haurem de fer, com hem comentat, a través de l'abordatge inicial amb el triangle d'avaluació pediàtrica i l'ABCDE perquè establir quines seran les principals àrees de compromís del nostre pacient en el cas de que eh, presenti símptomes. I a continuació, si el pacient està estable, doncs passarem a fer una anamnesi i una exploració física. Llavors, en el cas de les intoxicacions, és important doncs, fer-nos aquestes preguntes. És realment tòxic el, la, el producte que ha ingerit aquest nen? Per saber-ho, tenim diferents fonts d'informació que podem consultar, com són el manual d'intoxicacions de la CIUP, que tenim penjat i podem consultar per internet, és de lliure accés. Després, el grup de treball també d'intoxicacions de la CEUM ha fet eh, una pàgina web, que és aquest, aquest enllaç que teniu aquí, on podeu accedir i buscar el fàrmac i us dirà la informació relativa, quin és el seu tractament, quines proves complementàries hauríem de fer en el cas d'una intoxicació per aquest aquest tòxic que hagi pres, Quines són les eh, dosis tòxiques de, dels fàrmacs que consultem. Tot ho, ho tenim recollit en una fitxa per cada fàrmac. I després si no doncs tenim eh, el telèfon de l'Institut d'Atenció Toxicològica que com sabeu, us doncs podeu consultar-lo 24 hores i 365 dies a l'any. Després, si el producte és tòxic, doncs haurem de preguntar quina és la dosis que ha ingerit si no la coneixem, sempre haurem de considerar la dosis màxima, és a dir, que si el pas, eh, porten un blíster i ens diuen que falten 10 comprimits i no ho sabem exactament, haurem de suposar que el pacient ha pogut ingerir aquests 10 comprimits. Després, eh, haurem de veure també el temps des de l'exposició, quant temps ha passat des de que ha ingerit el fàrmac fins a que consulten, per valorar si tenim possibilitat de fer una descontaminació o quins tractaments podem aplicar veure si el pacient presenta símptomes en aquell moment i també eh, en el cas que no coneguem quin és el possible tòxic que ha pogut ingerir, ingir, haurem de preguntar a la família quins són els fàrmacs que tenen al domicili. Llavors, eh, si el pacient ens consulta i s'ha realitzat una atenció prèvia al moment que veiem el nen, doncs haurem de, també de saber quin tractament s'ha realitzat fins a aquell moment i també preguntar per antecedents personals i tractaments de base. Si aquell pacient doncs, ja pren algun fàrmac perquè podria ser positiu, per exemple, en algunes proves complementàries que, que realitzem per saber quin tòxic ha ingerit. En quant a les proves complementàries, no hi ha unes proves complementàries de rutina a realitzar en tots els pacients, sinó que els farem en funció de la substància o el tòxic implicat. Llavors, per exemple, en l'electrocardiograma l'hauríem de realitzar en sospites d'intoxicació per substàncies cardiotòxiques, com per exemple doncs, la digital, beta bloquejants En aquest cas haurem de fer un electrocardiograma i també si el pacient té clínica cardiovascular en aquest moment. Llavors, nivells de tòxics en sang també ho podem valorar de fer-ho, però ho farem en pacients doncs, que la dosi ingerida sigui potencialment tòxica, i que el valor o el nivell que aconseguim en sang ens, ens faci variar el tractament que aplicarem. Per exemple, el més comú són els nivells de paracetamol, que és el que realitzem habitualment. I altres exploracions complementàries que fem habitualment són les proves de detecció ràpida de drogues en orina. Aquestes cal tenir en compte que no ens informaran ni de la dosi, ni del temps transcorregut des de la ingesta fins a que dona positiu i que tenen falsos positius i negatius que hem de tenir en compte. També hauríem de saber doncs, els fàrmacs que pren el pacient perquè podrien donar positiu a les drogues o tòxics en orina i que sigui perquè és un fàrmac que pren habitualment el pacient. Llavors, eh, en el cas de que ens doni positiu, com que la prova té eh, falsos positius i negatius, si sí, pogués tenir una repercussió legal a posterior de, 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 de l'assistència inicial, s'hauria de confirmar i, per tant, s'hauria de prendre una mostra i enviar-la a un laboratori per determinar específicament si el tòxic eh, està present. Llavors, Cal tenir en compte també que aquestes mostres són fàcilment manipulables amb productes domèstics com sabó i així podríem manipular el resultat. I també val la, val la pena tenir en compte que alguns fàrmacs que utilitzem habitualment eh, no, no es detectaran, com per exemple les benzodiazepines que no metabolitzen a oxazepam, com per exemple l'alprazolam o el midazolam, no els detectarem en orina i els opiacis que no produeixen morfina amb la seva metabolització tampoc seran detectables. Aquí també he posat una taula per a que tinguem en compte de les diferents substàncies que podem detectar en orina i eh, quant temps donaríem positiu a la prova de tòxics en orina. Doncs L'amfetamina seria des de la ingesta fins a que ens segueix donant positiu 48 hores i bueno, aquí podeu anar veient. I per altra banda també teniu eh, una taula on ens diu eh, segons la substància que ens pugui donar positiu eh, quins serien els falsos positius. És a dir, per exemple, una que hagi pres efavirent podria donar positiu eh, en cannabis en orina però que no l'hagués consumit. O sigui, que ens podrien donar falsos positius i que ens alteressin els tòxics en orina. I cal tenir-ho en compte doncs, els fàrmacs que pren el pacient. A continuació passarem a parlar del tractament general de les intoxicacions. Com hem comentat, el principal serà la descontaminació intestinal. El carboactivat és el que tenim d'elecció i que l'utilitzarem si la ingesta, eh, del tòxic, que és, bueno, del fàrmac, que és potencialment tòxica i que és absorbible i que a més és recent. Normalment menys d'una hora o fins a dues hores es podria utilitzar el carboactivat des de la ingesta a, la, a fem la descontaminació intestinal. Eh, cal considerar també que es podria administrar carboactivat en situacions d'hipoperistaltisme, com, per exemple, fàrmacs que alenteixen el buidament gàstric o que tinguin circulació enteropàtica o que facin conglomerats gàstrics, es podrien administrar fins a sis hores el carboactivat. I la dosi que s'ha d'administrar és un gram per quilo. En els nens que tinguin menys de 14 anys, la dosi màxima és de 25 grams i en majors de 14 anys, 50 grams. El carboactivat es troba en presentació líquida o en suspensió oral i per cada 25 grams de carbó activat hauríem d'afegir 200 cc d'aigua per dissoldre-ho. I es pot administrar o bé per boca o si el pacient no ho vol ingerir o no està en condicions per ingerir-ho per via oral, s'hauria d'administrar via sonda nasogàstrica. Com que el carboactivat poc, té mal gust, pot associar-se a begudes com xocolata, coles o sucs per facilitar la seva presa i sí que cal tenir en compte que no s'ha de barrejar amb iogurts o llet perquè podria perdre l'efectivitat. I està contraindicat si tenim un compromís de la via aèria perquè es podien broncoaspirar o en el cas que hi hagi o, o establert o que hi hagi risc d'una obstrucció, hemorràgia o perforació intestinal. Llavors, aquí també teniu una taula de substàncies que no s'absorbeixen pel carbó activat i que no seria indicació d'administrar-ho perquè no, no faria res, no evitaria l'absorció del tòxic. I altres tipus de descontaminació intestinal que tenim és el rentat gàstric, que abans s'utilitzava amb molta freqüència i ara no s'hauria d'utilitzar de forma habitual, Sol excepcionalmente en el caso de que la sustancia que ingerido el paciente siga eh, potencialmente letal o muy peligrosa para la vida, y sería en la primera hora, y que además que esta sustancia no es pudiera absorber eh, de el carboactivo. hay situaciones excepcionales. Y un otro tipo de descontaminación intestinal sería el rentate intestinal. que les indicacions serien pues, doncs, la intoxicació greu d'una substància que no puguem absorbir pel carbó, com el ferro, el liti o el potasi, eh, que faci més de dues hores de, de la ingesta d'una substància de retardada o que tingui coberta entèrica, també ingesta de pegats de fàrmacs o paquets de drogues d'abús i el que hem de fer és administrar polietilenglicol fins que dia oral, fins que el líquid evacuat la deposició sigui de un líquid clar i són aproximadament entre 4 i 6 hores. El rentat intestinal, al igual que el carboactivat, està contraindicat amb compromís de via aèria i risc d'obstrucció, perforació i hemorràgia intestinal i en casos d'inestabilitat hemodinàmica també. Eh, altres tipus de descontaminació, doncs, amb tòxics que siguin tòpics, eh, que facin toxicitat cutània o ocular com càustics o corrosius, doncs seria important fer una irrigació amb aigua durant 15 minuts molt abundant. I pel que fa a les tècniques d'eliminació del tòxic, doncs podríem utilitzar el carbó activat en dosis repetides. Això estaria indicat en fàrmacs que tinguin circulació enteropàtica i que, per tant, s'absorbeixin més lentament, com per exemple la carbamazepina, el fenobarbital, la dapsona, la quinina i la teofilina. Alguns estudis també indiquen la possibilitat d'utilitzar-lo amb altres tòxics com aquests que veieu aquí, que siguin la mitriptilina, digoxina, doncs aquests, però no està clarament indicat de moment. Sols serien fàrmacs amb circulació enteropàtica. I eh, com ho faríem? Doncs després d'administrar la dosi inicial d'un gram per quilo, a continuació hauríem d'administrar cada 3-6 hores 0, entre 0,25 i 0,5 per kg de carbó activat. I administraríem normalment quatre dosis. Eh, més tècniques per augmentar l'eliminació de tòxics seria pores alcalinitzar la orina, que això és indicat en intoxicacions per salicilats o fenobarbital que requereixin de hemodialisis i ho farem amb eh administrant d'entre 1 a 2 mil·limol per quilo de bicarbonat cada una o dues hores fins que tinguem un pH urinari de més de 7,5. Però també és excepcional perquè serien intoxicacions molt greus. I després parlem dels antídots. Doncs hi ha alguns fàrmacs o tòxics que sí que tenen un antídot específic i que utilitzem amb més freqüència. Per exemple, l'analoxona, que és l'antídot dels opiacis. La seva indicació seria doncs, si hi ha una alteració del nivell de consciència o una depressió respiratòria a les dosis que aquí veieu. El flumacenil en els casos d'intoxicació per benzodiazepines, que també està indicat doncs, si hi ha una alteració del nivell de consciència o una depressió respiratòria. Cal tenir en compte que no s'ha d'administrar en altres casos doncs perquè podria eh, disminuir el llindar convulsiu i que el pacient pogués convulsionar si ha pres algun fàrmac que indueix eh, convulsions com a efecte secundari si l'administrem i no, i no està indicat. Eh, un altre antídot és el viperidè en les intoxicacions per fenotiacides eh, com la clorpromacina, i que seria indicat si el pacient presenta reaccions extrapiramidals. I aquí veieu pos doncs, un resum dels tòxics també amb el seu antidot. Llavors, ara passarem a, passar a parlar sobre, més específicament de la intoxicació per paracetamol, que és molt freqüent o és freqüent perquè és un analgèsic i antipirètic que utilitzem amb molta freqüència en nens. És la tercera causa d'intoxicació medicamentosa, com hem vist i eh, que cause insuficiència hepàtica aguda és la primera causa. La semivida d'eliminació eh, del paracetamol és d'entre una hora i mitja i tres hores i quan s'allargui pues, ocasiona intoxicació. La via de metabolització habitual del fàrmac és conjugant-se, però que quan aquesta via es sature perquè tenim molta quantitat de fàrmac, eh, es desviarà la metabolització i passarà a la via oxidativa, Llavors s'acumularà aquest eh, metabolit, el NADPK1, que es conjugue amb glutatió habitualment i s'elimina via renal. Però quan el glutatió es sature perquè tenim molta quantitat de paracetamol, eh, eh, aquest metabolit es lligarà a les macromolècules, el hepatòsit i causarà necrosis i, per tant, la hepatotoxicitat que coneixem que causa la intoxicació per paracetamol. Aquí tenemos un resumen de, de cómo sería la metabolización del paracetamol en casos de intoxicación. Entonces, tenemos dos tipos de intoxicación por paracetamol, la aguda y la subaguda. La aguda es cuando tenemos una dosis única de paracetamol que es más elevada de la dosis habitual y que está en el rango de riesgo de toxicidad. o repetida i que sigui en menys de quatre hores. Si és més de 4 hores ja passaríem a que sigues, seria una intoxicació supuguda. Eh, el risc d'intoxicació seria eh si existeix clínica sugestiva de toxicitat o si la dosis que ha pres de paracetamol és potencialment tòxica o que no la coneixen. I eh que considera eh intoxicació per paracetamol Pues la hepatotoxicidad seria qualsevol elevació de les transaminases, una hepatotoxicidad greu seria quan les transaminases s'eleven a més de 1000 i una fallida hepàtica, doncs, és quan tenim una encefalopatia hepàtica establerta. En intoxicacions amb finalitat autolítica caldria descartar sempre la intoxicació per paracetamol encara que no ens mencioni que aquest pacient ha pres el paracetamol. Per què? Perquè és un fàrmac que, com sabem, pues, té molt fàcil accés i que és molt tòxic. I, per tant, eh, en aquests casos, encara que no, no ens ho mencioni, sempre s'hauríem de demanar nivells de paracetamol. Eh, també ho hauríem, hauríem de veure, eh, tenir valorar pues, doncs, dubtes de la dosi ingerida, perquè si és una història poc fiable i sempre considerar-la tòxica en els casos de que hi hagi una finalitat autolítica fins que no tinguem els nivells. I en aquests casos sempre serà necessari, després de, del tractament, fer una valoració per psiquiatria quan el pacient estigui estable. Pel que fa a l'anamnesis de la ingesta de paracetamol, més o menys com el que hem parlat en les intoxicacions en general, doncs, doncs hauríem de saber quina ha estat la dosi que ha pres el pacient i quan ha sigut aquesta ingesta. Si ha pres diverses dosis, haurem de saber l'hora d'inici de fi de la ingesta. Si es desconeix, sempre considerar doncs, el màxim possible. Eh, també saber la dosis per quilo, perquè això ens servirà per saber si és amb risc de patotoxicitat o no. Si hi ha coingesta d'altres tòxics que podrien incrementar el risc també d'afectació hepàtica. Evaluar si el pacient té risc d'hepatotoxicitat i que, per tant, el paracetamol pogués ser més tòxic que en altres casos. I eh, si, si el pacient presenta símptomes, doncs vòmits, dolor abdominal i també el que havíem comentat, saber si ha pres algun tractament abans que el valorem. Factors de risc de patotoxicitat que cal tenir en compte en els pacients que prenen, que han pogut fer una ingesta de, de paracetamol i que podrien ser més greus les intoxicacions, serien aquestes d'aquí, bàsicament. Si hi ha una disminució del glutatió, que és el que hem dit que es conjuga per, per eliminar-se via renal, i que, per tant, menys quantitat de paracetamol podria ser més tòxica, sobretot doncs, en casos de malnutrició, fibrosis quística, hepatopatia, augment de la via oxidativa hepàtica, que són tractaments amb aquests fàrmacs de forma habitual, i altres que serien pacients que tenen més susceptibilitat d'afectació hepàtica, doncs, lactants de menys de 3 mesos, el síndrome de Gilbert o homocistinúria. Aquí teniu un resum de quines són les dosis potencialment tòxiques, que això seria important conèixer o tindreu a mà doncs perquè si un pacient ens consulta per una sobreingesta de paracetamol per poder calcular la dosis per quilo que ha pres i saber si pot ser tòxico, no, perquè si no és potencialment tòxic no caldria fer cap tractament si no té risc de... Bueno, aquests factors de risc que hem dit de patotoxicitat. I la sintomatologia, bueno, aquí teniu un resum que básicamente las primeras 24 horas de que se presenta el paciente habitualmente no tienen síntomas y la analítica inicial sea normal. Los únicos pacientes que sí que extracten N-acetilcisteína, que es el antídoto específico del paracetamol, podrían tener una, eh, entre un 10 y un 100% de los casos una elevación aislada del INR que no indicará hepatotoxicidad. Bueno, y aquí tenía un resumen pero si volvemos a repasarlo. En quant a l'avaluació inicial, doncs, igual que amb la resta de tòxics, haurem de fer el triangle d'avaluació pediàtrica, la valoració amb la BCDA i estabilitzar-lo si el pacient no està estable en el moment, de, en el moment inicial. I eh, si el pacient està estable, doncs, passarem a valorar quin és el risc d'intoxicació per paracetamol. Si el pacient està asimptomàtic i en aquest moment no ha pres una dosi tòxica de paracetamol que haurem calculat segons el, segons el que ens hagin dit que ha pres, doncs podrem donar-lo d'alta o dir-li que vagi al domicili i reconsultar si presenta símptomes de o signes d'alarma, com dolor abdominal, vòmits, icterícia, acòlia, hemorràgies, disminució del nivell de consciència. En el cas de les ingestes amb intenció autolítica, aquestes sí que, tot i que ens diguin quina dosi ha pres de paracetamol, s'haurien de determinar els nivells per assegurar-nos que no siguin nivells tòxics i s'haurien de fer nivells sèrics de paracetamol. Llavors, com a tractament inicial, podríem realitzar una descontaminació digestiva en el cas del paracetamol a un gram per quilo, com havíem comentat anteriorment, i ho haurem de fer doncs, si la dosi és tòxica, si hem calculat que la dosi per quilo de paracetamol és tòxica o si no la coneixem, fins a dues hores després de la ingesta. En el cas de que sigui una dosi tòxica i que hagin ingerit altres fàrmacs que alenteixen el buidament gàstric, se podria administrar carboactivat fins a 6 hores després de la ingesta del paracetamol, perquè pot ser que encara no s'hagi absorbit del tot. I en ingestes massives de paracetamol de més de 30 grams, hi ha risc de, formació de fàrmac bezoar de paracetamol, és a dir, que l'absorció també seria més lenta i es pot administrar fins a 6 hores després de la ingesta, el carboactivant. A continuació, en el cas de que sigui sí, una intoxicació que sí que està eh, una dosi potencialment tòxica, haurem de fer una analítica de sang. Aquesta, amb els nivells de paracetamol, s'haurà de fer a partir de les 4 hores de la ingesta, perquè si no, no podrem aplicar el nomograma de Rumac Matthew, que és el que ens dirà si hi ha risc o no de patotoxicitat i si hi ha indicació de posar antídot. Llavors, l'analítica sempre s'hauria de fer a partir de les 4 hores de la ingesta del paracetamol. Si no, els nivells no ens serviran. Llavors farem també pues, doncs, hemograma i per, pues, doncs, per veure si hi ha una afectació hepàtica, coagulació, glucosa, transaminases, la bilirubina, l'albúmina, la gamma GT, l'equilibri àcid base, això que veieu aquí, la funció renal. Això, i sobretot pues, doncs, els nivells de paracetamol a partir de les 4 hores. Molt important perquè abans no ens serveixen de res. Llavors, quan tinguem els nivells de paracetamol, eh, utilitzarem el nomograma, per saber si hi ha risc o no de patotoxicitat i, per tant, indicació d'administrar l'antíbal. Llavors, com veieu, s'aplica a partir de les 4 hores i eh, si està per sota d'aquesta línia seria no hepatotòxic i, per tant, no estaria indicada l'administració de l'N-acetilcisteïna. A partir d'aquesta línia hi ha o bé possibilitat o que és probable la toxicitat hepàtica i, per tant, a partir d'aquesta línia sí que ja hauríem de valorar l'administració de l'antídot. Vale, doncs eh, això, el tractament de l'antídot del paracetamol seria l'anacetilsisteïna perquè és un precursor del glutatió que eh, ens, evit ens, evitarà que eh, hi hagi com una sobrecàrrega del nat 1 i que per tant hi hagi una hepatotoxicitat. Seria més efectiu la seva administració les primeres 8 hores després de la ingesta i si hi ha dubtes entre administrar o no l'antídot, sempre cal iniciar-lo i després ja valorarem segons els nivells i la semivida d'eliminació del paracetamol si ho hem de retirar, i, però sempre si hi ha dubtes, iniciar-lo. Les indicacions les tenim aquí, sobretot si la concentració plasmàtica de paracetamol es troba al nomograma per sobre de la línia de possible hepatotoxicitat, eh, en ingestes d'una dosi màxima de més de 30 grams, eh, administració de dosi endovenosa de més de 60 mil·lígrams per quilo o alteracions de transaminases que no puguem atribuir a altres causes i eh, que tinguem doncs, eh, sospites d'intoxicació pel paracetamol. Doncs bé, eh, com sabeu, eh, hi havia un protocol d'administració de, de l'enacetilcisteïna que la pauta antiga era administrar tres dosis i que el total s'administra en unes 20 hores. I ara ja ha sortit un nou protocol d'administració, que és el que fem habitualment ara mateix, que s'ha canviat amb el nou protocol. Aquest protocol és de l'Scottish and Newcastle Acetyl Protocol eh, i això és una pauta modificada amb només dos bosses. Llavors es manté la dosi total de 300 mg, però es fa amb dues dosis. La primera que s'administra en 100 mg per quilo en dues hores i la segona 200 mg per quilo en deu hores. Té menys pic d'endocetilcisteïna i pertany a menys risc d'efectes secundaris i permet excursar el tractament en situacions de baix risc i que després puguem parar el tractament si no hi ha risc de patotoxicitat i no, no sigui un tractament tan perllongat. Aquí teniu la taula d'administració perquè obtingueu de l'N-acetilcisteïna en menors de 40 quilos, que teniu les dosis i la velocitat a infundir segons el pes del pacient, de la primera dosis i de la segona dosis. I aquest seria en majors de 40 quilos, la primera infusió en les primeres dues hores i la segona infusió en les 10 hores següents controls que hem de fer en el pacient que administrem l'antídot i quins són els criteris per suspendre el tractament. Doncs sempre, dues hores abans d'acabar la, la dosi de n'acetilcisteïna, haurem de fer analítica de control per saber, abans de que acabem la dosi, si hem de seguir administrant n'acetilcisteïna o ja la podem parar. Llavors, a l'acabar, haurem de saber amb aquesta analítica eh, si podem suspendre el tractament i serà eh, possible suspendre si ens compleix tots els criteris següents. Si el pacient no té símptomes o signes suggestius de patotoxicitat, que els nivells a l'analítica de paracetamol siguin de menys de 10, les transaminases normals i l'INR de menys de 1,3. Com hem dit abans, una eh, prolongació aïllada de l'INR no serà indicatiu de patotoxicitat i eh, no serà una indicació de, de continuar el tractament perquè pot ser secundària a l'administració de l'antídot. Llavors, ho podrem suspendre si només és per l'INR el que sí que haurem de fer un nou control a les 6 hores d'INR i transaminases doncs per veure que, que sí que realment és pel tractament de l'N-acetilcisteïna i no és per, per la intoxicació per paracetamol. Si algun d'aquests criteris no es compleix, després de les dues primeres dosis haurem de repetir la segona infusió, que eren 200 mg per quilo en 10 hores. I el mateix, realitzar l'analítica dues hores abans de que s'acabi aquestes 10 hores de tractament. Llavors, haurem, quan tinguem els resultats analítics amb els nivells de paracetamol, haurem de veure els criteris per suspendre el tractament. Si el paracetamol és menys de 10 i compleix els següents, que les transaminases siguin normals i l'NR menys de 1 amb 3, doncs pues es podrà suspendre, o si l'NR és menys de 1 amb 3 i les transaminases estan en descens o inferiors a dos vegades el límital de la normalitat i a dos vegades el valor inicial, també es pot suspendre. El mateix, en realitat, no cal considerar-ho perquè podria ser per la i hauríem de repetir un control a les sis hores per veure que realment s'hi així. Que no es compleixin aquests criteris després d'una de altra administració de n doncs hauríem de valorar una tercera dosi, però en aquest cas ja hauríem de contactar amb el centre de referència de patologia doncs perquè hi hauria ja un alt risc de, de que hi hagués una toxicitat hepàtica. I sempre que haguem administrat n acetilcisteïna pel risc d'hepatotoxicitat, caldrà que fem un control analític a les 36 hores de la ingesta per descartar que no s'hagin elevat de forma tardana les transaminases. O sigui que si hem fet el tractament amb N-acetilcisteïna, a les 36 hores del paracetamol hem de fer una altra analítica amb transaminats. Efectes secundaris de la n-acetilsisteïna. Sobretot reaccions anafilàctiques lleus normalment. I què farem? I rompre la infusió? Administrarem a una anafilàxia antihistamínic, corticoides, beta-2 nebulitzats si tens adrenalina intramuscular si és necessari. I quan desapareixin els símptomes d'anafilàxia, reiniciarem la N-acetilsisteïna, però a menor velocitat. Cal tenir en compte que els pacients asmàtics tenen més risc de presentar reaccions o efectes adversos i, per tant, hem d'administrar un antihistamínic abans de començar amb l'antídot. I si hi ha un antecedent doncs, per un pacient que ha fet ja una sobreingesta prèvia i havia presentat ja efectes secundaris de la N-acetilsisteïna, no ens contraindiqui dir que el tractament però sí que també administra antihistamínic abans. En el cas que el pacient no toleri la via intravenosa pels efectes secundaris, hi ha una alternativa via oral, que és molt més lenta i té risc de vòmits, però això no és la d'elecció. Llavors, aquí teniu un resum del canvi d'una pauta clàssica, que era aquella que eren moltes més a la pauta que tenim habitualment. Doncs passin amb criteris d'administració de l'enacetilcisteïna que ja hagi iniciat aquesta pauta clàssica de 21 hores, segons el punt del tractament en què es trobi, eh, doncs, eh, triarem en quin punt continuar la pauta nova. Aquí teniu el resum per si ho necessiteu. I després passarem a parlar de la intoxicació subaguda. Aquesta és la intoxicació aguda de menys de 4 hores de, de la ingesta. No? i le, les, la intoxicació subaguda serien dosis repetides potencialment tòxiques quan ja ha passades més de 4 hores. Aquestes, sobretot, serien amb eh, més freqüència els lactants amb febre que han rebut dosis terapè... supraterapèutiques en doncs, processos febrils o adolescents que prenen dosis excessives en fun... finalitat o bé analgèsica o autolítica. I aquí tindríeu les dosis que serien potencialment amb toxicitat hepàtica de forma repetida. Doncs més, en menys de 6 mesos, més o igual a 75 mg per quilo dia, etc. Llavors, en aquests pacients haurem de valorar si hi ha risc de patotoxicitat i indicació de tractament amb enacetilcisteïna, si presenten símptomes o signes analítics de, de que hi hagi lesió hepàtica, si hi ha nivells de paracetamol en sang, i haurem d'estimar també la semivida d'eliminació del paracetamol. Que això és molt senzill i ens dirà si està indicat el tractament amb l'antídot. La semivida d'eliminació la utilitzem quan el nomograma no és aplicable, que és a dir, en passades les 4 hores o dosis repetides, sobretot dosis repetides, no és aplicable el nomograma. Llavors hem de passar a utilitzar la semivida. La semivida, com hem dit, normalment el paracetamol és entre una hora i mitja i tres hores, però quan el la via de conjugació del paracetamol es satura, augmenta. I com ho fem? Doncs realitzant el quotient entre dues determinacions de nivells de paracetamol en sang separades un mínim de dues hores entre una i, altra, i els altres nivells. I la, sempre tenim en compte que la primera determinació hauria de ser el que havíem dit, sempre quatre hores després de l'última ingesta de paracetamol, si no els nivells no, no seran vàlids, no els podrem utilitzar. Aquí també teniu un quadre de resum per si ho voleu consultar alguna vegada de les semivides d'eliminació i si tenen risc de hepatotoxicitat i, per tant, indicació de tractament amb l'antídot. I pel que fa al seguiment i al pronòstic dels pacients amb intoxicació per paracetamol, sempre caldrà donar normes a la família sobre signes d'alarma. El pues, eh, que havíem comentat prèviament, dolor abdominal, vòmits, icterícia, etc. I cal tenir en compte que eh, s'ha de fer un seguiment a posteriori dels pacients que han fet una sobreingesta de paracetamol perquè pot haver-hi una afectació renal pel paracetamol i aquesta no apareix fins als entre 1 i 8 dies de la ingesta. Per tant, caldrà fer una analítica en aquests nens entre la setmana i les dues setmanes de la sobreingesta amb eh, funció renal i hepàtica per valorar que no hi hagi una afectació. Hi ha llavors factors de mal pronòstic d'evolució de, de patotoxicitat i predictors eh, d'evolució a transplantament hepàtic i que si criteris per, per traslladar a un centre de tercer nivell. Aquí ho teniu. Pues factors de mal pronòstic, dosis altes de paracetamol, ingestes de més de 24 hores que ja en l'antídot hem dit que seria menys efectiu, tractament tardà amb l'enesetilcisteïna, intents d'autolisis perquè les dosis poden ser desconegudes o poden ser dosis més altes, bueno, i tot això que veieu aquí. I per últim, doncs aquí teniu un checklist que està al protocol que tenim de nou d'intoxicació per paracetamol, que ens pot ajudar doncs, a veure quin és el maneig i com hem de seguir amb una intoxicació per paracetamol per si el voleu consultar. I després, una taula de resum de l'algoritme d'actuació de, de la sospita d'intoxicació per paracetamol, que és molt útil perquè així podem anar seguint pas per pas què hem de, què hem de fer i de la intoxicació subaguda, les múltiples dosis més de, separades més de quatre hores. I ja està, això seria la presentació.